Ja fa un temps que les classes de skate que s'ofereixen des del Club Skatula de la Solfa tornen a estar en marxa. Aquesta disciplina esportiva també ha patit els efectes de la pandèmia, sobretot durant els confinaments més durs, però el fet de tractar-se d'una activitat a l'aire lliure, individual i a la vegada molt lliure, els temps que estem vivint ha fet que molts curiosos s'hagin acostat per primera vegada a l'skatepark. Sí que és cert que un cop s'ha acabat el confinament, bueno, s'ha acabat, ens han deixat una mica més de llibertat, hem notat l'increment de mainada en l'skate i en altres disciplines aquí a l'skatepark i amb els pares i tot, no? Al ser un espai lliure suposo que t'atreveixes més a anar a disfrutar i a fer una mica d'esport, no? Els esports urbans estan cada dia més de moda i clarament a l'alça. Actualment el club ofereix classes els dijous i els divendres a la tarda. En total hi participen una vintena d'infants d'entre 7 i 13 anys, deixant de banda tota la gent que fa ús de les instal·lacions individualment. L'augment d'adeptes que hi està havent en aquest esport fa més necessari que mai la posada en marxa de la segona fase d'ampliació. Des del Club Skate Olot es senten més escoltats que mai per part de l'Ajuntament d'Olot i esperen que en els propers mesos sigui una realitat. Sí, no, realment el que demanem és la segona fase que ens van prometre des de bon principi, que es faria l'skatepark amb dues fases, i ara ha de venir la segona fase, que ja han confirmat que serà el 2021, estem molt contents i estem acabant de veure què és realment el que ens ofereixen a fer. Principalment el que necessitaríem més és espai. De mòduls hi ha infinitament mòduls, no? Nosaltres no acabaríem mai de fer d'ampliar l'skatepark, no? Però entenem que hi ha un límit i ara el que estem buscant és ampliar-lo amb mòduls diferents que no tingui perquè quedi tot ben complet. D'aquesta manera, doncs, el club espera que el consistori Ortí anunciï l'adjudicació del concurs i que comencin les obres. Mentrestant, ells continuen engrandint la família de l'skate i conviden a tots els curiosos que ho vulguin passar una estona per l'skatepark. Aquí estem i animem a tothom a provar l'skate i a venir a disfrutar amb nosaltres.